És possible modificar el cervell d'una altra persona? Mireu, per respondre a aquesta pregunta, em remunto al final dels anys 80. Jo estava als Estats Units fent una postdoc i vaig estar parlant amb un metge que coneixia bastantes coses de neurociències, que en aquell temps no era tan freqüent, i em va dir: mira, Guillem, si tu demà o demà passat recordes aquesta conversa, vol dir que aquesta conversa que acabem de tenir ha modificat alguna part del teu cervell, perquè altrament no la podries recordar. És a dir, ha modificat allò que té a veure amb la codificació memorística. Aquella conversa, mireu, la recordo ara i han passat moltíssims anys. És a dir, que clarament va modificar el meu cervell, però a més també ha estat un element central del meu sistema de coneixement, en el qual una peça fonamental és qui sóc jo, qui són els altres, la identitat, que per mi és l'element central de la personalitat, allò que et fa a tu únic i diferent dels altres. I tots aquests aspectes formen part del que en diem la personalitat, la ment, la psicologia, però estan fonamentats, connectats amb el cervell. Altrament no podrien existir. Les connexions entre la ment i el cervell les estem esbrinant, algunes d'elles es comencen a conèixer, però està clar que una no pot existir sense l'altra. Per tant, si hi ha algun canvi a nivell de percepcions o conductes, també hi ha un canvi a nivell cerebral. Si hi ha algun canvi a nivell cerebral, és molt probable que afecti els teus sentiments, percepcions o conductes.